39 il·lustracions de Ferran Boscà pertanyents al llibre Contes de l'Illa han estat emmarcades i exposades a la Casa de la Cultura de la ciutat d'Alzira. La inauguració d'esta exposició comptava amb la presència de Bernat Montagut, historiador i responsable del text de l'obra. A través dels 39 originals queden recollits els moments més significatius de la història d'Alzira. Pràcticament vol ser tota la història d'Alzira, perquè Bernat Montagut investiga tot, té curiositat per tot, i pots veure que comencem en el Paleolític pràcticament i acabem en l'any que deia 84. Era un tema complicat perquè són de 9 capítols, cada capítol són uns personatges, l'ambient és diferent i per a un il·lustrador i per a l'escriptor és un treball sempre de reubicar-te i és complicat. I el que volem nosaltres és que, a més de llegir, a més de veure les il·lustracions, la gent agarri el compte o localitzi un espai. Tot el món coneix la Murta, però que vaig a Poblà de la Bronze de la Muntanya Solà, a la Cova dels Gats, o que sàpiga que edificis com el que estem a la Casa de la Cultura, així és on el doctor Jaume Ferran va vacunar a tota la població d'Alzira del virus contra el còlera. Per tant, el pont de Sant Bernat que apareix i tots els indrets que constitueixen la història d'Alzira. Per tant, no és tan sols un llibre de lectura, sinó que és un suggeriment que a la llarga es pot convertir en una guia de viatge. Tant Boscà com Montagut destaquen la importància de treballar en equip per obtenir uns bons resultats, un text i unes il·lustracions que guarden entre elles una completa harmonia. Pensa que és un llibre sobre Alzira, no n'hi ha una Alzira tòpica de paisatges, de monuments, és una Alzira íntima, està fet per alzirenys, per gent que vivim en Alzira i volem Alzira, i a partir d'ahir Montagut i jo sempre hem tingut una relació i una forma de treballar molt harmònica, no ha hagut mai, sempre tot ha sigut aportar i congeniem i crec que això se veu en el llibre. Que de vegades es veu que l'il·lustrador va per un costat i el narrador per un altre. Però en aquest cas, donat que érem amics, que vivim en la mateixa ciutat, que totes les setmanes tenim una horeta o més de conversa, hi ha hagut un procés que evidentment porta aquest fruit, i era el presentar-li el conte, llegir-li el conte, veure les suggerències. A la setmana següent ja havia fet els esborranys de les il·lustracions, són 2 grans per capítol, una capitular i 4 més menudes. Entonces, anar conversant, anar intercanviant idees, anar suggerint, ella anava experimentant i treballant cada vegada més l'aquarela i el resultat és justament un treball d'equip que és el que fa falta per il·lustrar un llibre. De les més de 166 il·lustracions que té el llibre, s'han recollit aquestes 39. Boscà dubta en escollir aquelles que per a ell són més especials, però sí que hi ha un àmbit on es sent més a gust. No te podria dir. Sí que és de veres que les més antigues, l'època dels musulmans, de Jaume I, són per a mi més la imaginació, la cosa legendària. Jo me trobo més a gust en les èpoques antigues. Però cada una té el seu punt. Ha tingut que veure moltes fotografies d'Alzira, llegir textos, i per a mi ha sigut una sorpresa la història d'Alzira, que no la coneguem i que té un valor i té una quantitat de personatges i de passatges i de drames i d'històries que valdria la pena que sobretot la gent jove coneguera. Que totes aquestes il·lustracions queden exposades perquè el públic pugui apreciar-les és tot un orgull per a Ferran Boscà. Estic molt content i estic molt content que l'Ajuntament, a l'emmarcar-ho, sempre podem accedir a l'original. Les reproduccions i el llibre és una altra història, però poder veure els originals crec que és sempre algo més immediat, més directe, crea una relació en la gent, si va a la biblioteca es veu, i jo crec que al final jo ho vaig fer pensant en el llibre, però aquesta segona part de que estiguen emmarcades i siguin patrimoni del poble, me sent molt orgullós. El regidor de Cultura, Carlos Correal, presenta l'acte d'inauguració, destacava el valor d'esta obra i la important eina que suposa des del punt de vista educatiu. Sí, efectivament, nosaltres abans de Nadal tinguem la presentació del llibre Contes de l'Illa i ara en el marc també el mes d'abril, el mes del llibre, el que volem és donar a conèixer més este llibre, un llibre titulat Contes de l'Illa, en unes il·lustracions de Ferran Boscà,
un magnífic il·lustrador, i tots els textos de Bernat Montagut, historiador i narrador de la ciutat d'Alzira, i volem acostar a tots els col·legis, tenim diferents visites guiades, explicant totes les il·lustracions, i el que volem és fer partícips a tota la població d'Alzira, sobretot a l'alumnat. Les il·lustracions de Ferran Boscà quedaran exposades de forma permanent i la seva ubicació serà a la nova biblioteca de la ciutat d'Alzira.